Els dies van anar passant molt a poc. Després de la tragèdia, ja res va ser igual. Tot va canviar d'un dia per l'altre. L'alegria va deixar pas a la tristesa. Els llocs i el soroll a la solitud. Les ganes de viure a la por i al temor a allò desconegut. Tothom es va amagar, ningú es deixava veure. El pati i els passadissos es van quedar buits. La inquietud va anar agafant cada vegada més cos i tots van quedar desorientats. Ningú sabia quin havia de ser el següent pas. El silenci va regnar per tot l'institut i un ambient de pena es va apoderar del que també s'acabaria convertint en un dia diferent. No se m'acudeix què dir. A mi tampoc. Ha passat ja una setmana i encara estic molt trist. Jo també. I a més tinc molta por. I jo. Tots la tenim. Jo quasi no m'atreveixo a sortir sola de casa. A mi em passa el mateix. A mi m'agradaria que el curs acabés ja i poder oblidar-ho tot. Jo crec que una cosa així mai s'oblida. Però ho hauríem d'intentar, no creus? Jo encara no puc dormir per les nits. Vosaltres penseu que tornarà a passar el mateix? No ho sé. Jo espero que no. Segur que ha estat un boig. És clar que sí, però la policia no té ni idea de qui ha estat. No crec que s'atreveixi a tornar-ho a fer. I si ho fa? El que hem de fer és anar sempre junts, en grups i no separar-nos. Jo continuo tenint molta por. Tranquil, ja veuràs com tot se soluciona. Anem a classe. Va, anem. Va, esperem que avui sigui un bon dia. Something I can't put my finger on. Maybe I've been living for the weekend. Maybe I've been living for this siren song. But every Friday, just about midnight, all my problems seem to disappear. Què tocarà? Visual i plàstica. Em sembla que el toque no ha vingut. Crec que està malalt. Love is true, I need every waking hour with you and my friends, cause they're so beautiful, yeah, my friends, they are so beautiful. Hola, bon dia. Aquest és el meu professor de visual i plàstica. Hola, nois, em presento. Em dic Fran i sóc professor de visual i plàstica. Bé, us deixo amb ell i comporteu-vos bé i jo marxo. Vale, gràcies. Vinga, nois, traieu les coses. Patar-ho? Sí, en Jordi la ratllé. Per què? No li expliquis la història. Què història? Va, calleu i comencem. Va, traieu les coses. No m'agrada aquest professor. A mi tampoc m'agrada. Com que és la primera classe, podeu fer un dibuix lliure. Perquè no vull. Quan acabi la classe et vull anar al meu despatx. Okay.